És el moment en què la penya del Coso i les autoritats polítiques complien amb la tradició del pali a Felanitx. Enguany, la penya ha esbroncat els polítics amb lemes d'autopista no i crits de traïdors. El president del Parlament, Baltasar Pi Cornell, ha sortit damunt les espatlles dels coseros i d'altres, com el president del Consell de Mallorca, Miquel Ensenyat, ha acabat ben xop. Ha estat el punt àlgid d'un matí de festa que ha començat ben d'hora. A les 7:30 han fet les exèquies de la Quica i a les 9, a la plaça de Serraval, l'emblema de la festa, la Quica, ha ressuscitat. Enguany, el pregoner del Coso ha estat un polifacètic veïnat del poble, conegut com Michael Figueseca, i que ha comparegut amb una limusina. Bueno, suposo que reivindiqui una mica aquesta massificació que pateixen ses festes, i la veritat és que amb en Michael, que és un personatge, és una celebrity a la mitjera, ha estat bastant interessant. Un cartell antiautopista ha cobert l'escenari del pregó, durant el qual també s'ha retut homenatge als fundadors del Coso. Però no del tematí del Coso, com sempre, no, millor. Nosaltres érem quatre, que feien quatre coses, tiraven dos coves d'allà damunt, i feien dos sermons de melicotó. I ara que si gent arriba un tinglar, no sé cap al llac, m'ho han fet un plat de festa en els sentits, ja que el cos no es pot aturar mai, això no es pot aturar mai. Mentrestant, el Ball dels Cavallets i la processó amb els caparrots i els gegants han setat la part institucional de la festivitat. Clar, són moments pues, que t'agrada viure-los. A la sortida de l'ofici, els cavallets han tornat a ballar a la plaça del convent, que, tot i la xafogó, era plena vessada de gent.